Hi Barca fans, I'm already here. It's a dream come true and I hope to see you tomorrow. Visca Barca! Sí, a medio. No, mira, mira, mira. Miras aquí, por favor. Aquí, aquí. Gracias. Mira aquí. Bandera, bandera. En efecte, això té el plat, més. Com no saps parlar perfectament castellà, eh? Un tot l'altre, eh? Gràcies. Moltes gràcies. Vinga, m'envio.